El conseller d'Agricultura, Jordi Ciuraneta, i el president del Consell Comarcal de l'Alt Empordà, Ferran Roquer, han estat els primers en visitar la 31a Mostra del Vi de l'Empordà. Tot i que el pregó inaugural aquest any es fa divendres a 6:45 de la tarda, la fira ha arrencat amb una important afluència de visitants amb ganes de degustar els vins dels cellers de la Déu Empordà. El conseller ha destacat l'empenta dels joves viticultors de la comarca. I realment estem veient el que s'està constatant a nivell del territori de Catalunya, que aquí també, darrere dels viticultors hi ha gent molt jove, hi ha gent amb empenta, hi ha gent que innova, que realment projecta aquests vins projectant més enllà de lo que és els caldos, que és el territori, que és el paisatge, que és la nostra cultura, i això som capaços d'exportar-ho arreu del món. Fins diumenge se celebra aquesta autèntica festa del vi empordanès amb dos espais nous, un on s'exposen les fotografies de la vinya a la mostra i un altre dedicat a demostracions de show cooking, cuina en directe. La mostra segueix evolucionant. Una festa i una fira que ha anat evolucionant des del que era la denominació d'origen Empordà fa uns anys fins ara i que ha anat augmentant de categoria, ha anat augmentant en qualitat, ha anat augmentant en número de participants i també en activitats i en aportant nous públics en el món de l'enologia, nous públics que els hi costa entrar. Els viticultors empordanesos de la denominació d'origen Empordà han sabut, a més de fer bons vins, vendre el país, ser capaços de posar una mica del gust del país a dintre cada ampolla, la qual cosa els agraïm profundament i la qual cosa també els ha fet diferenciar respecte a altres vins i els ha fet guanyar quotes de mercat en molts de restaurants del país. Fins diumenge s'esperen vendre més de 7.000 tiquets de degustació i que hi hagi una alta participació en les diverses activitats paral·leles programades, com ara tallers, visites guiades, actuacions musicals, concurs d'aparadors, visites a cellers i menús especials en diferents restaurants. A més, hi haurà diferents tasts guiats de vins a l'espai de la Déu Empordà, a la placeta baixa de la Rambla.